A mi em van preguntar sobretot la comissió d'estudi del procés constituent. Em va sobtar, em van preguntar molt al respecte. I sobretot sobre la violència. La violència a l'1 d'octubre. I després d'insistir-me molt que si jo no reconeixia que hi havia violència a l'1 d'octubre, li vaig dir al fiscal, senyor fiscal, jo l'única violència que vaig veure a l'1 d'octubre va ser per part dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. I encara estic frapada dels vídeos que vaig veure, no? Sembla que no li va agradar gaire. I de fet, sobre la famosa qüestió d'acatar un 955, de fet, m'ho anava a preguntar i el mateix jutge li va dir, senyor fiscal, però si ja li ha dit que ella està en diputació permanent, que no està a la mesa del Parlament, que està en diputació permanent, per tant, entén que la legislatura s'ha acabat. Al final, després de parlar als advocats, el jutge instructor ens va demanar a cadascun de nosaltres si volíem dir algunes paraules. I va ser en aquell moment, al final de tot, quan em diu senyora Simó, li vaig dir que em refermava en tot el que havia dit, que jo volia col·laborar amb el judici aportant el meu punt de vista, però que ho volia fer amb llibertat per cuidar del meu fill i de la meva família. I aleshores diu, molt bé, molt bé. No sé si vaig dir alguna cosa més. I em diu, sí, però vostè no m'ha dit res sobre la via unilateral. Vaig pensar, és que no m'ho has preguntat, en cap cas, tampoc. I el que li vaig dir va ser textualment, més o menys, li vaig dir, senyoria, crec que la pròxima legislatura la via unilateral és impossible. Aquesta va ser la meva resposta i fermament ho crec, vist el vist. Aquesta legislatura la via unilateral és impossible. Després podíem parlar d'unilateralitat que implica i què vol dir. Però és evident que sense el concert, el diàleg, que en tot moment els vaig dir que fins a l'últim moment el govern havia intentat dialogar amb l'Estat espanyol, no? Això va causar, crec, una mica de sorpresa al fiscal quan vaig dir això, perquè va fer una expressió. Però què m'està dient vostè? Bueno, és igual, com que també sortirà d'aquí 4 dies, es filtraran les cintes amb les declaracions, o si no es filtraran les cintes, es filtraran els textos i llavors ja es podrà veure què vam dir, no? Però jo crec que, és a dir, o ho fem dialogant amb l'Estat i dialogant amb la Unió Europea, o no som un bolet al món, això és evident. Ells partien del tema que aquí hi havia una conxorxa a 3 bandes, una conxorxa criminal, delictiva, que és societat civil, govern i Parlament, que tots eren col·laboradors necessaris, i que, per tant, vam anar desobeint tot el que ens venia des del Tribunal Constitucional des del primer fil d'aquella resolució del dia 1, la resolució 1/2011, que és la primera, la del full de ruta inicial. I jo vaig explicar com ho havia viscut i sobretot quin era el meu paper dins la mesa del Parlament, que era entre un mandat del Constitucional de fer una censura ex ante, exercint nosaltres de Tribunal Constitucional, entrant en el fons de les matèries, o el dret constitucional dels diputats a la iniciativa política, a la llibertat d'expressió, etcètera, etcètera, nosaltres vam fer prevaldre això entenent que el Tribunal tenia per Constitució garantit la incidència post, ex post, és a dir, després se'n va al Constitucional i les lleis doncs o se suspenen, o s'invaliden, o s'anulen, o el que sigui. No? En tot moment vaig insistir que el Tribunal Constitucional tenia el seu paper, que era el final del procés. El govern, jo crec, i m'ha semblat entendre-ho clarament, que el que no va voler va ser, davant del risc d'accions cruentes amb efectes indesitjable sobre la població d'aquest país, sabent, entenc jo, que la població és madura i que sap fins on vol arribar o fins on no vol arribar, però aquest govern, i amb això també no només el govern, sinó tots els diputats i diputades de Junts pel Sí, vam tenir molt clar que l'única via per aconseguir la independència era la pacífica i que no en podia haver cap altra. I si qualsevol cosa atacava la pacificitat d'aquest moviment, baixàvem del vaixell. I la meva percepció és que no es va voler, i així ens ho va dir el president
Així ho vèiem en el president quan ens va convocar els diputats de Junts pel Sí amb la idea de convocar eleccions abans que ens apliquessin el 155. No estic dient res de nou, ja es va fer públic i ja es va dir, no? Ell tenia plena consciència, estava plenament convençut de l'ús de la força indiscriminada i sense mesura, si hagués calgut, per part del govern de l'Estat.